color vermell i groc. Té 3 bandes horitzontals, vermell, groc i vermell, amb l'escut nacional. L'escut inclou el segell reial. Té 2 pilars, les columnes d'Hèrcules, amb la inscripció Plus Ultra. Moltes vegades li diem de castellà la Rojigualda. Va ser dissenyat durant el regnat de Carles III, 1785. Ok, un fort aplaudiment.